La Federació de Persones Sordes de la Comunitat Valenciana, el FESORD, ha celebrat a la ciutat d'Alzira el Dia de les Persones Majors Sordes. La Casa de la Cultura acollia este encontre en el que han participat 80 majors. Entre ells es trobava la presidenta del FESORD, Amparo Minguet. Ella ens explicava, en el seu llenguatge, el de signes, la importància de celebrar la data. Pues avui és un dia molt especial per a les persones sordes majors. Se celebra una vegada a l'any, la Federació de Persones Sordes sempre celebra aquest dia i en aquesta ocasió s'ha elegit la ciutat d'Alzira. Nosaltres representem a 90.000 persones sordes en tota la comunitat valenciana i estem formats per un moviment associatiu, entre ells l'Associació de Persones Sordes d'Alzira, que representa a les persones sordes d'esta localitat i que treballa per tal d'aconseguir recursos i que les persones sordes majors avui disfruten d'un dia fructífer. El motiu d'elegir Alzira per a la seva celebració es deu a que la ciutat és a més seu de l'agrupació de persones sordes de la Ribera, més coneguda com a Pesorial. Celebramos es el Día de las Personas Sordas Mayores de aquí, de la Comunidad Valenciana. Nosotros anualmente lo hacemos y aquí en Alzira pensamos, ¿por qué aquí no lo vamos a hacer en nuestra ciudad? Entonces, aunque hay pocas personas sordas socias, estamos colaborando con la Federación de Personas Sordas y a nivel de toda la Comunidad Valenciana han venido hoy. Nos estamos reuniendo como un día muy especial para contactar a todas las personas sordas mayores de Comunidad Valenciana. Entre els participants en l'encontre, majors arribats de diferents punts de la nostra comunitat. Mira, te informo de Castellón, de Sagunto, del pueblo, de la provincia de Valencia, Capital Valencia, que es dos asociaciones que hay de la Asociación de Valenciana y Sordos 2000, que es el nombre. También de la provincia de Alicante han venido personas de Elda, de Alcoy y también de Alzira. Y luego hay muchas personas que tampoco han podido venir porque teníamos limitación de plazas a nivel como por el autobús y las plazas están limitadas. Llevamos más de 65 años, todas las personas tenemos más de 65 años. Ells aprofitaven la seva estada a la capital de la Ribera Alta per a fer turisme i visitar alguns llocs significatius. Pues avui n'hi ha diferents activitats. De matí crec que han anat a un magatzem de taronges, que és molt famós, així a la zona. Després anem a vindre així, a la Casa de la Cultura, i volem compartir el dia amb l'alcaldessa de la localitat. Este és el seu signe, Elena Bastidas, i serà un acte important per tal que contacten entre tots amb ella. Després farem un dinar de Xermanor i per la vesprada n'hi ha una activitat en la que n'hi ha organitzades diferents xarles, conferències, en la que es parlarà dels recursos que n'hi ha avui en dia per a les persones majors i en concret per a les persones majors sordes, per a que elles també transmetisquen les seues necessitats, les seues preocupacions i mirem de cara al futur en què coses la federació pot ajudar. Una jornada per a retrobar-se, compartir i gaudir de les diferents activitats, però també per a aquest col·lectiu llança les seues reivindicacions. Les principals reivindicacions diríem que van encaminades a l'accessibilitat en la comunicació, a que les persones sordes no podem sentir, però podem fer una vida social totalment normalitzada si existeixen les adaptacions específiques per a nosaltres. Per tant, reivindiquem que la llei per la que es reconeix la llengua de signes i els medis de recolzament a la comunicació oral que es va aprovar, reivindiquem que es complisca, que es fiqui a la pràctica així a la comunitat valenciana progressivament. Per a nosaltres és molt important que això passi. Altre dels temes que preocupa a les persones majors sordes és la necessitat d'adaptar a les seues necessitats el servei de teleassistència, així com la millora de l'atenció als centres i residències. Demandes que ha recollit l'alcaldessa d'Alzira, Elena Bastidas, qui també ha volgut estar present a este acte. Per a mi és molt important com a alcaldessa i com a persona que porta una trajectòria vinculada de les meues diferents responsabilitats en aquests últims 12 anys. Ha tingut una molt forta relació en la Pesorial i en FESOR en la federació, de tal manera que quan se va plantejar per a Pesorial tindre la possibilitat d'albergar a totes les associacions de diferents municipis de tota la comunitat que estan adherides a FESOR, el tindre aquest encontre de totes les persones majors sordes de la comunitat valenciana, per a mi va ser una satisfacció molt gran, que Alzira també fora un referent i que tinguérem la possibilitat d'intercanviar reflexions, opinions, demandes, crítiques, observacions, suggerències i que en definitiva permetirà a Alzira i des d'Alzira construir una societat lliure de barreres però de veritat.
Amb la celebració d'estos encontres, les persones sordes tracten des del silenci de llançar una crida a les administracions per a que contribueixin a eliminar les barreres de la comunicació.